Per fer un monyo necessites un raspall, una goma de cabells fina i forta, laca, una reixeta del mateix color que els cabells, agulles de ganxo i clips. Recull tots els cabells amb el raspall cap enrere fins que facis una cua just al damunt de l'alçada de les orelles. Posa força laca als cabells. Llavors, recull tots els cabells amb la goma i fes diverses voltes fins que la goma estigui ben tensa. Estreny la cua i, si cal, posa-hi més laca. Enrosca els cabells sobre si mateixos i després pel damunt de la goma. Mantingues la forma del monyo amb una mà i amb l'altra col·loca la reixeta i enrosca-la fins que es confongui amb els cabells. Ara posa-hi les agulles de ganxo intentant que el monyo quedi una mica aplanat. Fixa't que les agulles entrin en direcció cap a la goma. Finalment, si cal, amaga els possibles cabells rebels amb la laca i els clips. I ja està, ja tens un monyo de dansa clàssica ben fet.